presentaré les serps. Índex, presentació, pas del cos, protecció del cos, respiració, presentació. Les serps és un rèptil carnívor que no té potes. Es desplaça per al terra. Abans la serp va evolucionar, abans la sargantana va evolucionar per la serp. Parts del cos. Les serps tenen tronc, ulls, llengua, cap, coll i cua. Protecció del cos. Les serps està protegida per escates. A vegades quan es fan una ferida o alguna cosa, elles el que fan, s'arrosseguen i es treuen la pell. Això només ho poden fer un cop any. Respiració. Les serps respiren per un pulmó, que és el dret. Tipus de sang. La serp té sang freda, però li agrada molt el calor. Alimentació. Les serps se poden alimentar de caragols, d'oques i d'ocells petitets i ratolins, perquè és carnívor. Reproducció. Les serps neixen d'ous. Desplaçament. Les serps poden anar molt ràpides i es mouen com un acordeó, i la cobra, quan aixeca el cap, pot anar també molt ràpid. Medi on viuen. Les serps poden viure als deserts, a l'aigua o als boscos. Curiositats. Les serps no poden veure. Elles quan dormen sempre tenen els ulls oberts, però per buscar el seu animal sempre elles tenen de fer-lo amb el nas, i poden obrir tant la boca que es podria menjar un animal tan gran com un cocodril, i quan el tenen a dintre poden passar anys i anys sense menjar, i poden anar tan lentes i se la traguen sencera i allà dintre es desfà. Però l'anaconda es pot menjar persones, inclús tan grans. Espero que us hagi agradat.